Trobeu just que hi hagi un impost de successions a Catalunya? És la pregunta del dia. De moment, el marcador no canvia. 95% dels telespectadors creuen que no és just, un 5% creuen que sí. Per què fem aquesta pregunta? Doncs perquè heretar aquí a Catalunya es converteix moltes vegades en un autèntic malson per culpa d'aquest impost de successions. Ja fa temps que molts catalans en reclamen l'abolició. Per dos motius. Primer, perquè consideren que escanya sobretot les classes mitjanes, i segon, denuncien que perjudica els habitants de Catalunya respecte als d'altres autonomies. I és que una mateixa herència pot costar fins a 100 vegades més aquí que, per exemple, a Madrid. Ara, per lluitar contra aquest impost, acaba de néixer una associació. De moment ja compta amb gairebé 2.000 adherits, en bona mesura gràcies a la crida que els seus fundadors van fer des d'aquest programa, des dels matins, fa uns mesos. Recordem-ho. Si ens vam decidir a fer una mica aquesta pàgina web va ser precisament perquè jo tinc una veïna que se li va morir el seu pare i el seu oncle amb un mes de diferència. El pare, ells viuen aquí, a Catalunya, i l'oncle viu a València. Ella per la seva herència va tindre que pagar 125.000 euros i la seva cosina, per l'herència similar, no va arribar a 900. O sigui, aviam, et quedes molt malament veient tot això. Et dona una sensació que som ciutadans de tercera aquí. Bé, doncs, com deia la Josefina en aquest programa, hi ha una gran desigualtat entre comunitats. I si no, parin atenció a aquest exemple en xifres. Si un fill hereta dels seus pares 250.000 euros a Catalunya, aquí n'haurà de pagar 41.000 en tributs. La diferència és abismal si, per exemple, ho comparem amb Madrid, on només s'haurien d'abonar 427 euros. És just això? Hauria de desaparèixer aquest impost, com demana aquesta associació, aquesta plataforma que va sortir arran dels matins a TV3, o com diuen des de la Conselleria d'Economia, reformar-lo però no abolir-lo. De tot això en parlem ara mateix amb els convidats del tema del dia i comencem per la Núria. Bon dia. Hola, que ja bon dia. Expliqui'ns el seu cas, breument. Sí, aviam, el meu sogre fa com 60 anys es va comprar un terreny, va posar un colmado, el colmado tota la vida, durant 20 anys van estar estalviant i van poder aixecar una casa de pisos, no? 4 pisos i un local i tal. Van continuar pagant mentre van poder, van llogar-lo renta d'aquesta limitada, vull dir que tampoc no guanyaven massa, van anar fent, els fills ens vam marxar de la casa, tot bé, i va arribar un moment que, no sé, fa 4 o 5 anys van decidir que tenien feta l'escriptura vertical i la farien horitzontal, de manera que cada vivenda tingués la seva escriptura. Van pagar la tira d'impostos per facilitar-nos el que és no la donació, l'herència, no? Aleshores ho van deixar fer així, un testament i tal, i jo pensava que fet un testament, tot solucionat, cada fill heretaria el que li tocaria i ja està. I un dia, farà com 2 mesos, arriba la meva cunyada i em diu: "Haveu vist?" M'ensenya un paper del diari que posava el que havíem de pagar, no ens havíem preocupat mai. Jo pensava que quan havia un testament simplement heretaves, pagaves algun impost i tal. Doncs allà em posava que era com un 30%. En total, que ens toquen 2 pisos per fill, perquè són 3 fills. 2 pisos, em penso que és... Bueno, total, que m'hipotecaré per tota la vida. Si jo em quedo els 2 pisos, resulta que tinc que demanar una hipoteca de 20 anys, quan jo ja tinc una edat que estic pensant en jubilar-me més aviat. No sé si potser vaig molt ràpida, no? No, tranquil·la. Li volia preguntar, per aquests 2 pisos, aproximadament, quan hauria de pagar? Jo calculo, si m'has dit que cada 240.000 he de pagar 40.000, doncs uns 80.000 com a mínim, perquè a més tinc entès que no és el mateix el valor que tu tens o que és estimat amb el que de veritat et posen després, no? Doncs, Núria, com que ens acompanyen també experts en la matèria, els hi preguntem si això és així i quines solucions hi ha i si són lícites aquestes queixes dels catalans que diuen per què en altres punts de l'Estat això no passa i, per tant, hi ha un greuge comparatiu respecte a altres comunitats. Senyor Zamarreño, el cas de la Núria... Evidentment, enllaçant amb l'últim que acaba de dir, és un greuge comparatiu amb una altra comunitat. El cas d'ella és un de tants, i fins i tot potser és una mica elevat, perquè això afecta igualment a les classes treballadores que hereten un pis o la segona residència. I ell ha fet un càlcul de que si en tal quantitat he de pagar tant, si és el doble, haurà de pagar el doble. No, perquè l'impost és progressiu, de manera que quan més puja la quantitat, el percentatge a aplicar també augmenta, no solament el total. Francesc Granell és catedràtic de Dret i Economia. Vostè no està a favor de l'abolició d'aquest impost, però sí que s'hagi de modificar. A veure, jo haig de matisar. Per exemple, el senyor Castells diu: home, això ens proporciona entre 800 i 900 milions d'euros a l'any. 800 o 900 milions d'euros sobre un total d'ingressos de la Generalitat de 35.000 milions i amb un dèficit aquest any de recaudació de 3.500.
Vol dir que, evidentment, seria un cop renunciar amb això. Ara bé, clar, la Generalitat, recordem que és un govern tripartit d'esquerres, i un govern tripartit d'esquerres sempre té la idea de que ha de posar més impostos. El que passa és que la idea de que ha de posar més impostos, aquesta idea de l'impost de successió pels rics, etc., que era el que hi havia abans. Però el que passa és que això s'ha tornat d'una altra manera, perquè avui ja no són els rics els que paguen, sinó les classes mitjanes, estan més perjudicades, perquè precisament els que més en tenen tenen advocats, assessors fiscals, i poden maquillar una mica tots els resultats dels seus comptes. Antoni Duran Sindreu és precisament assessor fiscal. No, a veure, jo crec que hi ha un tema cabdal que els ciutadans desconeixen i que és molt important. Totes les comunitats autònomes que han pràcticament reduït l'impost és un autèntic frau a la llei orgànica de finançament autonòmic. Precisament per garantir la igualtat a Espanya entre diferents comunitats, la llei orgànica de finançament autonòmic impedeix l'eliminació d'un impost, encara que sí que dona capacitat normativa per poder reduir tipus. Llavors, utilitzant una via falsa, totes les comunitats, una gran part, estan eliminant. Llavors, el problema és que l'Estat ha de ser el que ha d'eliminar l'impost, perquè és l'únic que té la competència per eliminar. Clar, perquè si no es trobem amb això, que hi ha gent que diu... A més va començar a sortir allò que hi havia gent que deia jo m'adonaré fora per poder evitar aquest impost que no es pot fer. Com acaba d'eliminar patrimoni. Llavors, el tema no és que Catalunya no pot eliminar l'impost. L'ha d'eliminar l'Estat, com l'Estat ha eliminat l'impost de patrimoni. I jo crec que és un impost que no s'ha d'eliminar, s'ha de reformar, s'han de rebaixar substancialment els tipus i s'ha de posar un mínim accent molt alt perquè es converteixi en un impost de grans patrimonis. Perquè és cada comunitat qui fixa el barem de l'impost, el que s'ha de pagar. Clar. I és per això que són normalment totes les autonomies del PP que les han tret. En canvi, les autonomies socialistes el mantenen. Aquest mateix matí Alicia Sánchez Camacho, a l'entrevista que li hem fet, deia que el seu partit evidentment apostarà i fent-li la pregunta del dia deia que ella apostarà per poder-ho fer. I aquí ja veiem no només el 95% de l'enquesta d'avui, sinó totes les grans entitats econòmiques a Catalunya estan en contra de l'impost del patrimoni precisament perquè treu competitivitat relativa a les empreses catalanes respecte a les empreses d'altres llocs de l'Estat. Núria Iniesta, vostè ens estava explicant el seu cas, ha heretat 2 pisos, ha calculat que hauria de pagar d'impost uns 80.000 euros. Vostè entenc que no té un gran patrimoni. Quina és la solució que s'ha buscat, que té per fer front a aquest pagament? Jo et diré una cosa, jo no tinc patrimoni i potser potser me'l podrien donar si hi ha 2 pisos, que tampoc sé si me'l donarien. Però en el cas dels germans del meu marit, dels meus cunyats, hi ha un que té una botiga, una petita botiga que va posar fa 4 o 5 anys, hipoteca, vull dir, ja té feta una hipoteca sobre el pis d'ell, i per tant el banc li ha dit que segurament ni siquiera li donarà, no li donarà aquest préstec. O sigui que ella m'ha dit, jo aquests 2 pisos els hauré de deixar perdre. I aquests 2 pisos on van a parar? Doncs això és una herència, ha de ser no reconèixer l'herència al cap d'un temps, si es renuncia fefaentment davant d'un notari, doncs això ja queda així, es pot renunciar a favor d'algú altre, però si no, doncs queda a favor de l'administració, sí, en aquest cas la Generalitat de Catalunya. Hi ha molts casos que es doni això, ho tenen comptabilitzat? Hi ha alguna mena de registre de saber quants béns immobiliaris, per dir-ho així, en el que estàvem parlant de pisos, es queda en l'estat de persones que, a més, en situació de crisi, com és ara mateix, primer has d'anar a buscar un crèdit i amb la situació actual potser ni te'l dona. Jo crec que no, perquè també un pot fer una hipoteca, que pots fer-la a través de la mateixa administració pública amb una certa situació d'alleugerada. Ara bé, això no excloeix que un s'ha d'hipotecar i s'ha de pagar.